aquest incentiu que... Ingrid Ruiz, la regidora de Comerç i Turisme de Cardedeu, va ser l'encarregada de presentar l'acte, acompanyada de Calamanda Vila, l'alcaldessa de Cardedeu, i el regidor de Via Pública i Medi Ambient, Joan Pinós. També les acompanyava el portaveu de Viles Florides, Jorge Muñiz. A la presentació van ser presents diferents tècnics de l'Ajuntament que van explicar cadascun dels punts i objectius perquè Cardedeu millori com una vila florida. Algunes d'aquestes actuacions són el canvi d'arbres plataners per parers al barri de la Granada i que properament es farà al barri dels Dominics. També es van explicar que el sistema de reg continuarà com fins ara, una part amb aigua potable i l'altra amb aigua de la xarxa de Vallforners. El certamen de la Confederació d'Horticultura Ornamental de Catalunya valora els espais verds i enjardinats dels municipis segons el coneixement i la potenciació del patrimoni natural, la gestió eficient dels recursos naturals i la capacitat per convertir aquests espais en un atractiu de cara a la ciutadania per fer-se veure i estimar. Cada any el jurat assigna a cada municipi una puntuació que es correspon en l'atorgació d'una, dues o tres flors d'honor. Els tres municipis més ben puntuats de Catalunya rebran un premi econòmic per l'adquisició de material per al manteniment dels seus espais verds. En acabar l'acte va ser el torn del públic per fer les preguntes, felicitacions o aportacions que desitgessin. Les arrels i que evidentment doncs ens eviten que puguin aixecar al futur les voreres, la qual cosa suposa la queixa del vianant i suposa també doncs, bueno, la queixa pròpia dels tècnics de tenir.